De la mateixa manera que existeixen múltiples canvis, cossos i persones, també existeixen diferents productes per la recollida del nostre sagnat menstrual. Comencem! La copa menstrual és un recipient de silicona o cautxú. Està dissenyada per ser introduïda a la vagina, on quedarà subjecte per recollir el sagnat menstrual. Existeixen múltiples mides i formes que s'adequaran a la vagina de cada persona. Normalment es recomana que les menors de 25 facin ús de la mida petita. La primera vegada que s'utilitza és recomanable fer-ho amb temps i amb calma. Abans d'utilitzar-la cal que estigui esterilitzada. Podem fer-ho amb aigua bullint durant 3 minuts. Per introduir-la, cal que la persona estigui relaxada i que amb les mans netes obri l'entrada de la vagina en una posició còmoda i, si ho vol, amb una gota lubricant. Caldrà doblegar la boca de la copa sobre si mateixa per tal de poder-la introduir còmodament i ha de quedar per sota del coll de l'úter per recollir tot el sagnat. La copa menstrual es pot dur entre 6 i 12 hores i per extreure-la es torna a una posició còmoda i relaxada. S'estira per l'extrem alhora que es fa una lleugera força abdominal i es deixa una mica d'espai per introduir un dit i trencar-ne el buit. A partir d'aquí, caldrà treure la copa en compte i llançar la sang al vàter. És recomanable rentar-la amb una mica d'aigua abans de tornar-la a introduir a la vagina i sempre fer-ho amb les mans netes. És reutilitzable i pot arribar a durar fins a 10 anys. Redueix alteracions a la flora vaginal i afavoreix l'autoconeixement del cos i del cicle, ja que permet veure el volum, color i densitat del sagnat menstrual. Seguim amb les calcetes menstruals. S'utilitzen com unes calces normals, però tenen un reforç de tela absorbent a la zona que té contacte amb la vulva. Els materials són molt curosos amb la flora vaginal i eviten la sensació d'humitat. Es poden utilitzar com a calces normals durant un dia sencer, tot i que en funció del dia del cicle i la quantitat del sagnat es pot acompanyar-les d'un altre mètode de recollida. Es netegen fàcilment i poden durar fins a 2 anys. Semblant a les calces trobem les compreses de tela, que és un mètode d'ús senzill i només cal enganxar-la a les calces per tal que impedeixi que la sang traspassi. Està composta de diferents capes de tela absorbent, com cotó o d'altres materials transpirables. Podem trobar diferents models i mides per adequar-se a cada cos i necessitats. Són reutilitzables i poden durar fins a 5 anys. Després podem trobar les esponges menstruals o el sangrat lliure. I per un altre cantó trobem els mètodes d'un sol ús, com poden ser les compreses o els tampons. Els tampons són d'un material absorbent i s'insereixen dins la vagina. S'expandeixen amb la humitat, de manera que evita que hi hagi pèrdues fins que ha absorbit la seva màxima capacitat. N'hi ha diferents mides en funció de la quantitat del flux que pot absorbir. Per utilitzar-lo, cal en primer lloc introduir-lo dins la vagina en una posició còmoda, obrint el forat de la vagina amb una mà i introduint el tampó en l'altra. Algunes marques funcionen amb un aplicador de plàstic que ajuda a introduir el tampó cap al final de la vagina i d'altres requereixen que estigui acompanyat amb els dits. Per treure'l, s'estira del cordill que queda penjant fora de la vagina. Les compreses d'un sol ús. Aquest mètode no es pot reutilitzar. Estan fetes de plàstics absorbents que s'enganxen a la roba interior i existeixen mides diverses, materials i dissenys en funció del dia del cicle i de la quantitat de flux. Es poden canviar cada 4 o 6 hores. De mitjana, una persona menstrua uns 5 dies cada cicle, uns 65 dies l'any. Sabent que els productes més utilitzats són els tampons i les compreses, això suposa un total de 15.000 tampons. Això es tradueix a uns 180 quilos de residus. L'ús d'aquests productes esdevé una forma de desigualtat vers les persones menstruants i també per la sostenibilitat del planeta. Tenir la regla suposa aproximadament 100 euros l'any. Aquesta despesa forma part d'un conjunt de discriminacions que engloba la feminització de la pobresa. La pobresa menstrual forma part d'un fenomen més global anomenat iniquitat menstrual, que comprèn una sèrie de desigualtats i discriminacions vinculades al cicle menstrual i que sovint interseccionen amb altres desigualtats per raó de classe, origen o identitat de gènere.